els diners i llavors la Generalitat i els ajuntaments estan escanyats i han de demanar l'almoina. Han de demanar l'almoina al lladre. I el lladre llavors posa les seves condicions, escanya, abusa, ho envia amb retard. Aquesta és la situació que és insostenible. Aquesta és la situació que s'ha portat, la situació autonòmica dintre d'Espanya. Per tant, el que cal és ja acabar amb això per diners, per prosperitat i per dignitat. I seramos que vagin a votar massivament, perquè en aquestes eleccions el que es determinarà serà això. El que es determinarà és, en funció de la força que puguem tenir, tant Solidaritat com Esquerra, si Convergència i Unió es veurà abocada i decidirà obrir el procés d'independència o, en canvi, posar-li sordina i allargar-lo. Com ara algun signe molt negatiu n'hi ha, i és l'haver apartat a Vila d'Abadal, el cap de l'Associació de Municipis per la Independència, haver-lo apartat de les llistes electorals. De forma que perquè Convergència efectivament deixi de fer allò que se'n diu manejar la perdiu, cal un gran resultat per part de les candidatures per la independència, que són Solidaritat i que és també Esquerra Republicana de Catalunya.